Avui un bàsics molt polític, perquè després de Jaume Collboni tenim una altra convidada molt relacionada amb la política municipal. En aquest cas és la líder del grup municipal de Ciutadans, Carina Mejías. Molt bona nit. Molt bona nit. Gràcies per convidar-me. Parlàvem ara amb el segon tinent d'alcalde, president del grup municipal del PSC, sobre la continuïtat o no d'aquest pacte de govern amb Barcelona en Comú. Vostè què creu que pot passar? Hi ha possibilitats que trenquin? Jo veig que és un pacte molt dèbil, no? I en el qual, a més, l'alcaldessa es comporta amb una actitud de menysteniment cap al seu soci, no? Avui hem vist unes declaracions del primer tinent d'alcalde, el senyor Pisarello, dient, intentant culpar el Partit Socialista de l'empresonament del govern, de l'aplicació del 155. Jo el que crec és que un partit com el Partit Socialista de Barcelona, que ha governat durant 30 anys la ciutat de Barcelona i que ha fet tant per Barcelona, no mereix tanta humiliació. Vostè creu que els estan humiliant? Que Barcelona en Comú està humiliant el PSC? Jo ho veig així, no? Jo crec que el menysteniment de deixar a les bases la decisió de si continua o no un pacte de govern, quan és una decisió, evidentment, d'un acord basada en un pacte entre dos grups municipals que han arribat amb uns objectius de ciutat, doncs deixar-ho això en mans de les bases, jo el que veig és que és un menysteniment cap al soci. Creu que seria bo o dolent per la ciutat que es trenqués aquest acord entre aquests dos partits? Jo crec que el bo per la ciutat seria un canvi de govern, no? Un canvi de govern i que hi hagués una alcaldessa que el que fes és... Haurem d'esperar les eleccions, perquè les municipals no es poden avançar, eh? Són quan toquen i falta encara un temps fins al 2019. D'això estic segura, però jo crec que la ciutat de Barcelona necessita un govern que estigui per la ciutat de Barcelona, que no estigui per l'autopromoció personal i política de l'alcaldessa, que no tingui una alcaldessa que estigui més preocupada per fer política autonòmica o política nacional que per ocupar-se dels problemes dels barcelonins, un govern sòlid i que tingui un projecte i un objectiu de ciutat. I crec que en aquest cas aquestes condicions no es donen. Fa pocs dies nosaltres demostràvem a la Comissió de Política Social i al mateix plenari de l'Ajuntament que tot aquell objectiu de fer grans polítiques socials per part de Barcelona en Comú havia quedat en no res perquè les partides pressupostàries no s'executen. Jo crec que ha sigut una enorme decepció per molts barcelonins que havien pensat que aquest era un canvi de regeneració política i sobretot de posar les persones en el centre de les polítiques públiques i que això no ha arribat. I el que necessita Barcelona és un govern, com dic, sòlid, que treballi per Barcelona i per solucionar problemes i no per fer política a nivell autonòmic o nacional. De moment, qui va guanyar les eleccions és Barcelona en Comú, té 11 regidors, vostè em parla d'un govern sòlid, per això calen aliances. I si Barcelona en Comú no governa conjuntament amb el PSC, vol dir que haurà de pactar amb altres formacions, com per exemple les sobiranistes. Per tant, li pregunto, el fet que trenqui amb el PSC pot derivar en un govern més de caire sobiranista, que no sé si és el que a vostès li agradaria, i també amb quin paper amb tot això pot jugar els regidors que té Ciutadans. Bé, miri, jo el que crec és que ja fa molt de temps que l'alcaldessa juga a fer pactes amb Esquerra Republicana o amb el Partit Demòcrata. Els hem vist amb una fotografia. De fet, el Partit Demòcrata i Esquerra Republicana s'han ofert a fer acords amb el govern. L'alcaldessa ho ha rebutjat, Sí, però això el que provoca és que la ciutat de Barcelona estigui en una situació de paràlisi contínua. I, a més, l'alcaldessa i l'equip de govern municipal tampoc s'ha caracteritzat mai per tenir una capacitat pel diàleg. Ho hem estat denunciant a molts d'abast durant tota la legislatura. Ni tan sols amb nosaltres, que moltes vegades amb projectes que realment eren de ciutats estàvem disposats a sumar. Jo crec que ella ha deixat Barcelona en un segon pla. A Barcelona no li interessa i està fent altre tipus de política i els problemes dels barcelonins han quedat absolutament oblidats. Per tant, jo el que li demanaria seria més eficàcia i més contundència a l'hora de, sobretot, dintre de la seva minoria, que és la més minoritària que ha tingut Barcelona mai a la història dels governs municipals, doncs faci el que pugui per intentar resoldre problemes i posar-se a disposició dels barcelonins, que és el que li toca fer. Amb una cosa sí que li han fet cas, que és amb aquesta comissió d'investigació, avui s'ha fet la primera sessió en obert, sobre Barcelona Regional, que és aquesta empresa pública que gestiona l'urbanisme de la ciutat. S'ha començat aquesta comissió d'investigació en l'etapa en què ho gestionava el convergent Antoni Vives. Vostè ha demanat que es depurin responsabilitats
Per què? Quins indicis tenen o què s'ha demostrat amb aquesta comissió, amb aquesta sessió d'avui? Bé, avui hem tingut dues compareixences molt interessants. Per una part han comparegut les funcionàries de l'Ajuntament que han fet l'auditoria interna, per altra banda han comparegut els que han fet l'auditoria externa, que és molt més detallada, perquè hi ha hagut una comptabilitat, una auditoria de la comptabilitat analítica, per tant, allà sortia tot, no? I el que conclouen amb dues auditories és que va haver-hi un desviament de fons d'una empresa municipal, en capital municipal, cap a una altra empresa per dedicar-se a fer projectes urbanístics o per vendre projectes urbanístics a diferents llocs del món, no? I que tot el diner que va fugir doncs, es va gastar en viatges i en la contractació de conseguidors per fer projectes que van resultar fallits i que, a més, han resultat doncs, un dèficit de l'empresa que ha hagut de pagar l'Ajuntament de Barcelona de quasi bé 2 milions d'euros. Alguns dels que han intervingut avui han apuntat que potser seria més alt. No? Aquí el que demostra és que algú es va crear la seva pròpia joguina per fer el seu camí, no? El seu projecte amb diner públic. I, per tant, nosaltres el que sí que volem saber és si la persona que estava al capdavant de la regidoria d'Urbanisme, en aquest cas el senyor Vives, que a més era president del Consell d'Administració de l'empresa Barcelona Regional, que va ser la que va crear la tercera empresa Pantalla, ho sabia i, per tant, ho va consentir. De totes maneres, avui s'ha deduït que era bastant evident, no? Perquè tots els auditors ens han dit que aquells projectes estaven avalats per decisions polítiques, i en aquest cas nosaltres també volem saber si el senyor Trias ho sabia i ho va consentir, no? Perquè aquí hi ha hagut un malbaratament de diner públic, presumptament, i contractació de persones que no es dedicaven a treballar per la feina per la que havien sigut contractades, i per tant nosaltres sí que volem que les persones que van tenir responsabilitats polítiques donin explicacions. Jo crec que és el mínim que mereixen els barcelonins. Qui ha de plegar? Qui ha de plegar? Bé, doncs haurem de veure exactament si l'anterior alcalde tenia coneixement o no de que això estava passant, perquè no és només això. Després també en aquesta comissió doncs, es parlarà d'altres obres públiques que han estat vinculades al 3%. No? Sempre on ha governat Convergència hi ha hagut episodis de corrupció, i en aquesta legislatura passada l'Ajuntament de Barcelona doncs, no va ser diferent, i per tant nosaltres volem esbrinar exactament si hi havia un coneixement i una responsabilitat política o no. Creu que no hi ha prou control a l'Ajuntament o que no n'hi ha hagut prou? Avui s'ha dit obertament pels auditors que han comparegut que hi ha empreses vinculades a l'Ajuntament de Barcelona, com és el cas de Barcelona Regional, que no estava auditada, que no hi havia cap mena de control i que tota la seva gestió era absolutament poc transparent i opaca. Doncs haurem de posar remei perquè això no sigui així, perquè els diners són dels barcelonins i han de revertir en benefici de tots els barcelonins. I Ciutadans ha fet d'això una bandera política, el tema de la lluita contra la corrupció i la regeneració de les institucions, i per tant continuarem treballant. Nosaltres continuem treballant en benefici dels barcelonins. Vostè és veritat que cada vegada que ve aquí en parla d'això, de la transparència, de la lluita contra la corrupció, però de moment no hi ha cap cas sobre la taula. No han trobat res, llavors, vostès. Aquest mandat? En aquest mandat, bé, hem instat una comissió d'investigació que s'ha posat en marxa avui, i on jo li dic que hi ha hagut testimonis clars de que hi ha hagut desviació poc transparent de diner públic, i per tant nosaltres això ens ho vam trobar només arribar amb un decret d'alcaldia que elevava la fiscalia un informe dient si hi havia responsabilitats penals, i en aquest cas no només s'han derivat responsabilitats penals perquè hi ha una querella per part del fiscal per contractació irregular, sinó que a més hi ha una denúncia davant el Tribunal de Comptes per rescabalar-nos de tot allò que s'ha malbaratat de diner públic a l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, cas hi ha. En tot cas, el govern de Barcelona en Comú ha posat remei a això, ho dic perquè, per exemple, les obres de Glòries, que es van aturar, que es va clarificar la contractació i fins i tot canviar el concurs per adjudicar les diferents empreses que han de tornar a agafar el ritme de les obres, en tot cas, Barcelona en Comú ha posat ordre a tot això? Bé, jo crec que encara falten moltes coses per fer, no? Avui mateix ho parlàvem, hi ha determinats instruments de control que no s'apliquen a determinades empreses públiques i que Barcelona potser... Barcelona en Comú i PSC, que encara
governen junts. Sí, i jo crec que tindrem l'oportunitat, amb les conclusions d'aquesta comissió d'investigació, de donar indicacions, totes les conclusions que aportin tots els grups municipals, donar indicacions de què és el que hem vist i què és el que falta, i per tant posar-ho en marxa. No? Jo crec que fan falta encara mecanismes de control, sobretot sobre o respecte a aquelles empreses que estan fora del que és l'estructura pròpiament dita de l'Ajuntament, que són empreses municipals, però que doncs es sostrauen al control habitual de la intervenció pública i que, per tant, necessiten de més mesures de control. Demà hi ha convocada una vaga general, l'ha convocat el sindicat intersindical, un sindicat minoritari, i vostè ha dit a Twitter antisistema. Creu que l'Ajuntament no hauria de facilitar el dret a vaga? Ho dic perquè ha linkat un tuit amb els serveis mínims que ha decretat el govern municipal i m'ha donat la sensació que a vostè no li havia semblat bé. No, no em sembla bé, entre altres raons, perquè aquest sindicat no té cap mena de representació a l'Ajuntament de Barcelona, i en canvi els sindicats majoritaris, el sindicat UGT i el sindicat de Comissions Obreres, que no secunden aquesta vaga i no li donen suport, sí que són representatius a l'Ajuntament de Barcelona i no donen suport a aquesta vaga. Per tant, jo crec que hauríem d'estar al que diuen els sindicats majoritaris. Més enllà d'això, jo no comparteixo que s'hagi de fer vaga. En aquest cas, no hi ha una reivindicació laboral, sinó que és una reivindicació política, i de fet jo crec que és aquesta la raó per la qual els sindicats han decidit no donar suport a aquesta vaga. Les vagues es fan per reivindicar drets laborals i en aquest cas doncs no hi ha una reivindicació laboral pel mig. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya l'ha avalat, diu que és una vaga laboral i que ha desestimat el recurs que havia presentat Foment, avalant precisament aquests arguments que vostè em deia, que era una vaga més política que no pas laboral i que per tant... Doncs tot el meu respecte per la decisió del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. No m'atreviré a contradir-lo. Ens deia ara a l'entrevista a Jaume Collboni que ara és molt dur ser del PSC i que veia patia en alguns moments assetjament, sobretot alguns alcaldes que no són de Barcelona, pel discurs sobiranista. Vostès des de Ciutadans també ho pateixen, això? Nosaltres hem vist com la nostra seu d'Hospitalet ha estat atacada 7 vegades, com les seus de Cornellà han estat pintades i doncs totes les tanques trencades. Hem vist com l'altre dia doncs a Santa Coloma de Cervelló doncs va haver-hi una situació de violència, de conflicte entre dues persones que van acabar també doncs amb una mena de bronca. No? Jo crec que tot això és la conseqüència de que l'independentisme ha provocat una fractura social. Ha provocat una fractura social, ha provocat una crisi econòmica de la que trigarem temps en recuperar-nos. No? Hem vist com hem vist amb perplexitat com les empreses han fugit de Catalunya d'una manera molt ràpida, em sembla que avui parlaven de 2.100 i pico empreses que han canviat la seu social a Catalunya, i això ens passarà una factura econòmica i a més jo crec que ha provocat la crisi política més greu dels últims 30 anys. No? I jo crec que això doncs, algú se n'ha de fer responsable d'aquesta situació, sobretot de la fractura social. Ara això ja no és un enfrontament entre Catalunya, Espanya i Europa. No, ara això és un enfrontament entre catalans, i jo crec que la feina que tindran, o que en tot cas nosaltres ens comprometem a fer en el futur si tenim responsabilitats de govern, tal i com diuen les enquestes, és a intentar cohesionar la societat, que és la primera obligació que tenim. Però l'independentisme també ja està patint les conseqüències. Té consellers i persones a la presó amb penes molt altes, té consellers vivint fora a Brussel·les, el mateix president de la Generalitat. Totes aquestes conseqüències ja les està patint també l'independentisme que sí, diu però, vostè. És comparable, però, això? No, jo crec que se'ls va avisar moltes vegades. Vull dir, aquesta situació està provocada per un govern que s'ha saltat la legalitat, que ha donat un cop contra la Constitució, contra l'Estatut, que s'ha saltat les lleis, que a més va ser advertit pel Tribunal Constitucional moltes vegades. Jo recordo una fotografia del expresident fugit Puigdemont. Creu que és proporcional l'empresonament dels consellers? Jo crec que és una decisió judicial
En aquest país hi ha divisió de poders i, per tant, nosaltres no li direm als jutges el que han de fer i què han de decidir, ni tampoc criticarem les decisions dels jutges. Jo el que sí que sé és que aquest govern... M'opinava de la vaga, que també al final ha sigut una decisió del Tribunal Superior de Justícia, i per això també li demanava la seva opinió, encara que després em digui que respecta la decisió judicial. És la mateixa situació. Jo no comparteixo la possibilitat de fer... O sigui, jo no comparteixo la vaga, però respecto molt que la gent faci vaga. I si hi ha algú que entén que aquesta vaga no procedeix i ha posat un recurs o ha sol·licitat un recurs al Tribunal Superior de Justícia i el Tribunal Superior de Justícia ha dit que aquesta vaga és legal, jo només tinc que acatar el que ha dit el Tribunal i respectar-ho. I en aquest cas hi ha un govern que s'ha saltat la llei, que ha donat un cop a la democràcia, que ha estat requerit moltes vegades pel Tribunal Constitucional, pels lletrats del Parlament, pel Consell de Garanties Estatutàries, per tothom, moltes vegades. Ara mateix li recordava una fotografia del president Puigdemont que es va fer juntament amb 5 requeriments del Tribunal Constitucional advertint que el que estava fent era il·legal i ells es mofaven i es reien. Doncs ara han d'assumir les conseqüències, però no és una qüestió que nosaltres haguem decidit, és una decisió d'un jutge i els jutges decideixen, dicten sentències o prenen decisions. En aquest cas no és una sentència, és una mesura cautelar. En aquest cas els jutges jutgen i els polítics fent política. I nosaltres no li direm als jutges el que han de fer, no? Hi ha hagut un altre jutge que ha pres una decisió diferent i nosaltres tampoc la comentem. Carina Mejías, gràcies per venir, Bàsics. Molt bona nit. Bona nit i gràcies.